Aquí tinc el disseny de la pantalla, tenim un nom d'aplicació qualsevol, uns menús, i la idea és que estic veient aquí un contingut que ha fet una altra persona i jo no puc editar aquest contingut. Aquí tinc una sèrie de menús. Llavors, per exemple, si jo vull agafar i escriure veure comentaris, si jo vull veure usuaris, què em passen aquí? Pues una creu. Posem una creu. Posem usuaris i com es transforma això? Aquí m'apareix una llista d'usuaris. Me surt un menú, em surt... Jo toco el Pedro Rodríguez Pérez aquest, o poso el nom, però jo el selecciono. I què passa? Apareixeria un comentari que ha fet aquesta persona. Aquesta persona ha afegit una ampliació. Les ampliaciones i els comentaris. Ha fet una ampliació, molt bé. Molt bé, Els comentaris sempre i quan tingués això desplegat. Llavors jo ara toco aquest botó d'aquí i se'm despleguen els comentaris, qui l'ha fet aquest comentari, l'usuari que sigui, catacrac. Si jo vull agafar i afegir una nota, toco aquí, es nota, què passa? Em surt una finestreta on jo puc escriure, jo vull insertar una nota aquí, per exemple, puc insertar una nota aquí, m'apareixerà un espai, jo escric... Has de tocar el paràgraf on vols afegir una nota i llavors... O sigui, llavors, el que jo tinc... Si estàs en aquest paràgraf, si toques nota, t'apareixerà la nota d'aquest paràgraf. Si estàs en aquest, t'apareixerà la nota d'aquest. Per tant, aquí tenim un requisit. O sigui, si jo toco un paràgraf... Una unitat d'aportació. Com? Una unitat d'aportació. Moltes gràcies. Una unitat d'aportació és un títol, un paràgraf... Molt bé, llavors. Però llavors, fixeu-vos-hi, si jo tinc això d'aquí, això hauria d'estar en gris. Quan jo toco i selecciono un paràgraf concret, llavors em pot dir, vols subratllar, vols ampliar, vols afegir una nota o vols fer un comentari sobre el que jo dic. Toco i se m'activen aquestes coses. Ho he tocat, queda seleccionat, hauríem de posar-ho... I llavors jo dic, ara vull fer una anotació, se m'obre l'espai, i llavors jo, piticling, escric i diu que jo, en aquest moment, he agafat i afegit aquesta anotació. I si jo trec aquest filtre d'aquí, aquestes anotacions desapareixeran i tornaré a veure el text base. Oi? Els comentaris també se'n van, no, perquè no he tocat, els comentaris són independents. Llavors jo podria agafar i dir, ara toco això... Però llavors t'apareixeran tots els comentaris, perquè no has filtrat. Em sortiran tots els que hi ha. Si jo toco això, se'm tornen a activar. I quan jo toco això s'activa. Potser, en comptes de posar-ho aquí dalt, potser quan jo toco, que em pogués sortir flotant aquí. Toco, a sota el paràgraf, subratllar, pam, i llavors em surt el llapis aquell de subratllar i jo faig la subratllada. I llavors al costat de la subratllada, si algú toca la subratllada, que surti en Marc subratllat en aquest moment, etc. Molt bé. Doncs molt interessant. quan el subratllat hi ha una mica de problema